Soc en Xavier Solà Planella, veí de Camprodon, tinc 35 anys. Amb aquesta petita reportatge o entrevista us vull presentar una mica el que ha estat la meva vida amb el món del dibuix i art de la pintura. Va començar tot fa uns 15 anys enrere, de manera una mica fortuïta, perquè tenia més temps lliure i m'hi vaig començar a dedicar d'una manera més fluida. Arrel d'aquí em vaig començar a aficionar bastant a lo que era sobretot el dibuix. Vaig fer una sèrie d'exposicions només amb llapis i tot va anar amb una evolució constant. L'afició també em sorgeix una mica de l'entorn familiar que tinc. La meva mare sempre havia pintat, el meu pare és un gran dibuixant, tot i que té un perfil molt més tècnic, i suposo que a casa respirava o respira una sensibilitat amb més grau, per dir-ho d'alguna manera. I això fa que t'atrapi i tu ho expressis d'aquesta manera. A mi m'ha sortit per pintar i, per exemple, la meva germana és cantant d'un grup de música que es diu Mao Si. Soc un pintor autodidacta. He fet algun curs d'il·lustració, però a nivell molt amateur, i que l'he intentat aplicar en la pintura. I també he fet algun curs de pintura tipus homework. He intentat estar amb una professora molt bona que es diu Xenia Hausner, que em vaig aprendre moltíssimes coses i on vaig poder conèixer molta gent. Arrel d'aquest aprenentatge vaig poder comprendre que és interessant el mercat de reptes, i el repte que m'he marcat és fer una petita exposició, i d'aquesta manera us ho vull presentar d'una manera molt senzilla. Vull dir, evidentment ni m'hi guanyo la vida, ni m'hi vull guanyar la vida, i disfruto, i l'única cosa que busco és aprendre i disfrutar mentre aprenc. M'he marcat un camí que és el fet de fer retrats, que crec que queden els volums molt marcats i fa que l'exigència de la tècnica sigui alta. Pinto amb la tècnica de l'oli, amb la qual et dona una gamma cromàtica molt més gran i molt més elevada, i crec que es disfruta més. Els meus referents pictòrics, per mi els tinc molt clars. A mi m'agrada molt l'expressionisme, que és fruit surt després de l'impressionisme, i degraden una mica la realitat. Per arribar aquí entenc que he de fer coses ben fetes, d'un punt realistes, i després poder-me deixar anar. Però per deixar-me anar i deformar la realitat, primer tinc que tenir cura del que és la realitat. Llavors els meus referents pictòrics dintre de l'expressionisme serien l'Egon Schiele, Oskar Kokoschka, Klim, Kandinsky, n'hi ha moltíssims. Amb aquesta busca de millora penso que és bo poder fer una exposició, que és el que presentaré els dies de Setmana Santa. Vaja, el nom, he buscat un fil conductor que anés una mica amb mi, i l'he titulat Àsia. Llavors el que es podrà veure seran tota una sèrie de retrats i paisatges relacionats amb el continent d'Àsia, que trobo molt interessant. L'exposició tindrà lloc a la sala de la cooperativa sobre el Museu Isaac Albéniz els dies 20 d'abril, que és un dimecres. Intentarem fer la inauguració sobre les 8 de la tarda. És un dia una mica estrany, però estaria obert el 20, 21, 22, 23 i 24 fins diumenge, i l'obriríem totes les tardes, de 4 a 8. Tinc molt bon record de la meva experiència, la meva primera exposició, que va ser una exposició de dibuix, que la vaig fer a Barcelona, en un lloc que es diu Cafè Negre. Era un cafè normal i corrent, i amb la sorpresa que van baixar quasi 150 persones de Camprodon, entre companys, amics, companys de feina.
etc. I d'aquesta en tinc molt bon record.